Sí, us agraïm molt que hagueu vingut avui aquí. Nosaltres ens hem sumat Junts per Catalunya a aquestes manifestacions, a aquestes 8 concentracions que hi ha arreu del país, que no és un detall menor, les han convocat 9 plataformes ciutadanes que demanen i reclamen la dignitat dels trens. Per tant, que un país com el nostre hagi de tenir 9 plataformes que reivindiquin els trens, crec que això ja d'entrada hauria de fer pensar algú, no? I aquestes manifestacions estan absolutament justificades per una desinversió crònica de l'estat espanyol a Catalunya, una desinversió que no només és crònica, sinó que a més és premeditada, que això és més greu. Pensem que amb dades de les pròpies Adif i Renfe, en 15 anys a Catalunya s'ha invertit menys del 25% del que s'havia pressupostat, mentre que a Madrid s'ha invertit més del 150%. Això representen 250 euros per català i 907 euros per madrileny, no? Per tant, d'aquí és d'on plora la criatura, d'aquesta desinversió crònica i premeditada de l'Estat, que el que ha provocat, evidentment, doncs és anys i anys, dècades de fet, d'un servei de trens que és absolutament deplorable, que és vergonyós, que és humiliant, i que en aquestes darreres setmanes, aquests darrers mesos, ha adquirit ja unes dimensions absolutament humiliants. Davant d'això tenim un govern català, presidit pel president Illa, que s'ha amagat, que és un govern que, de fet, des de la crisi que hi va haver conit per Carnestoltes, el president Illa haurà tardat pràcticament un mes a comparèixer. Una crisi que també ha deixat absolutament amagada la consellera Paneque, per la qual nosaltres hem demanat la dimissió i seguim demanant la dimissió perquè s'ha mostrat feble. La consellera, el govern, el president no estan reclamant el que haurien de reclamar a l'estat espanyol, estan absolutament en una actitud de submissió i, per tant, nosaltres reclamem que la consellera Paneque dimiteixi, s'aparti, perquè s'ha mostrat que no és prou vàlida per poder gestionar aquesta crisi, no? Llavors, davant d'això, el govern el que hauria d'haver presentat és un pla de xoc contundent, amb mesures realment eficients per donar la volta a aquesta situació. No ho ha fet. El govern hauria d'haver liderat un traspàs que fos un traspàs real, un traspàs 100% català, integral. No ho ha fet. Està fent un traspàs que és absolutament una estafa, una aixecada de camisa. I pensem que el govern català no pot defugir, com està defugint, les culpes. Des del 2018 Renfe ha tingut presidents amb el carnet del PSC, aquesta dada és molt important. Per tant, el que fa el govern del PSC en aquests moments de voler centrifugar responsabilitats cap a governs anteriors és absolutament inacceptable. Ells formen part absolutament del problema i, com diem sovint, ja no és el problema que ells sempre prioritzin de no fer enfadar l'amo de Madrid, sinó que ells són l'amo de Madrid. Ells són la representació del PSOE aquí. Davant d'aquesta actitud del govern, que ni presenta un pla de xoc ni tampoc lidera un traspàs de la mà de Ferrocarrils de la Generalitat, un traspàs 100% català. Nosaltres, Junts per Catalunya, la setmana que ve, aprofitant que hi ha el ple monogràfic de Rodalies, presentarem tota una bateria de mesures per explicar quines són les nostres propostes de xoc, les nostres propostes que han de fer que es reverteixi d'una vegada per totes aquesta situació i les nostres propostes també estructurals sobre el model de traspàs que defensem nosaltres, Junts per Catalunya. L'estat espanyol, Renfe, sobretot, la metàfora del que és la dominació i del que és el maltracte de l'Estat a Catalunya. De fet, Espanya i Renfe no ens posa trens, sinó que el que ens posa és frens. Frens al nostre desenvolupament econòmic, frens al nostre benestar i frens a la nostra qualitat de vida.